Pocs objectes s'han captivat tant la imaginació com l'Arca de l'Aliança. No és només una simple relíquia, és un dels casos sense resoldre més antics i fascinants de la història. Un objecte de poder immens que just en el moment àlgid de la seva importància simplement s'esfuma dels registres. Vinga, comencem a investigar. A veure, el que sabem del cert és això. La seva trajectòria coneguda és bastant clara. Construïda al Sinai, va ser el cor del culte israelita durant segles. Finalment, troba la seva llar definitiva al lloc més sagrat del Temple de Salomó. Però llavors, patapam, any 586 abans de Crist. Els exèrcits de Babilònia arrasen Jerusalem, i aquí és on el rastre de l'arca es talla en sec. La pista es refreda i comença la nostra investigació. I aquí tenim la primera prova, una prova clau. Quan examinem el que va passar, trobem un informe de danys sorprenentment detallat. Aquest fragment del segon llibre dels Reis és gairebé un inventari forense. Els cronistes van documentar meticulosament tot el botí. Columnes, olles, plats... Ho van apuntar tot. I aquí és on la història grinyola. De veritat, es prenen la molèstia d'anotar fins i tot les pales i s'obliden de l'Arca de l'Aliança, la peça central, el tresor més preuat. És que no té cap mena de sentit. Aquesta absència a la llista de proves és el que converteix aquest cas en un misteri majúscul i obre la porta a tota mena de teories. Bé, doncs primera hipòtesi sobre la taula pot ser la més lògica. I si l'arca mai no va ser capturada? I si algú, veient el que s'acostava, la va amagar abans que arribessin els babilonis? Això explicaria perfectament per què no apareix el seu inventari. Dins d'aquesta idea d'amagar-la, tenim dues teories fortes. La primera, molt arrelada a la tradició jueva, ens porta sota terra, al cor mateix de Jerusalem. L'altra ens fa viatjar una mica més lluny, a una cova al Mont Nebo. Anem a veure què diuen les proves de cada una. La teoria del món del temple no surt del no-res. Té arrels profundes en textos com el Talmud, que parlen d'una càmera secreta dissenyada per Salomó justament per això. Però més fascinant és que la tecnologia del segle XXI podria estar donant la raó a aquests textos mil·lenaris. Escanequios moderns han detectat buits, anomalies inexplicables, just a sota d'on se suposa que hi havia el Sancta Sanctorum. D'acord, deixem Jerusalem per un moment i anem cap al Mont Nebo, a l'actual Jordània. Aquesta teoria es basa gairebé del tot en aquest passatge del segon llibre dels Macabeus. El text és molt clar. El profeta Jeremies, advertit per Déu, agafa l'arca i la segella en una cova, dient que ningú la trobarà fins que Déu vulgui. El text és claríssim, sí. Però quan els arqueòlegs hi van amb les seves eines, patapam, res de res. Malgrat les intenses recerques a la zona, no s'ha trobat absolutament cap artefacte de l'època del ferro que doni suport a la idea que allà hi hagués un amagatall tan important. Pel que fa a les proves materials, aquesta pista sembla un carreró sense sortida. Val, si no la van amagar, llavors potser sí que se la van endur. Anem a explorar aquesta segona gran línia d'investigació que ens obre dues possibilitats radicalment diferents. Aquí tenim dues rutes de fugida possibles. Una és una història èpica, gairebé legendària, que ens porta fins a Etiòpia. L'altra ens retorna a Babilònia, però ens obliga a preguntar-nos per què hauria només el premi més gran del seu registre. La versió etíopa és de pel·lícula. Segons la seva èpica nacional, el Quebra-Nagest, el fill de Salomó i la reina de Saba, es van dur l'arca autèntica, deixant una rèplica a Jerusalem. Després d'un llarg viatge, va arribar a Aksum. I el més fort és que no parlen en passat, sinó que afirmen que avui encara és allà, custodiada en secret absolut. Però sempre hi ha un però. Aquesta afirmació té una refutació molt potent. L'únic acadèmic independent que se sap que va poder veure l'objecte, Edward Ullendorf, va ser claríssim. El seu veredicte va ser demolidor. El que va veure era una caixa medieval, no una relíquia mil·lenària. Un testimoni que posa en dubte tota la tradició. Així que això ens fa tornar a la casella de sortida, Babilònia. Suposem que se la van endur. La lògica de la conquesta diu que haurien d'haver-ho fet. Però topem un altre cop amb la pregunta del milió. Si la van agafar, per què no surt a la llista? Per a un imperi que es vantava de les seves victòries, és una omissió que no té cap lògica. Bé, potser el problema és com llegim els textos. Els experts apunten un matís important. Quan un text antic diu que s'ho van endur tot, potser no vol dir absolutament cada cargol. Podria ser una manera de dir tot el que tenia valor. I això, és clar, obre una petita escletxa perquè l'arca fos presa, però no registrada individualment. I, per complicar-ho més, entra en joc una altra peça arqueològica clau, el cilindre de Sir.
Aquest objecte confirma que els perses, quan van conquerir Babilònia, tenien la política de retornar els tresors sagrats als seus pobles. I sabem que molts objectes del temple van tornar a Jerusalem. Però endevineu quin no va tornar mai? Exacte, l'arca. Cada vegada tot és més estrany. Fins ara hem buscat un objecte físic, però i si estem enfocant malament la investigació? I si la clau no és saber on és l'arca, sinó en què es va convertir? Aquest gir ens porta de l'arqueologia a un terreny completament diferent, la teologia. Pensem-ho un moment. Potser la seva supervivència no va ser material, sinó simbòlica. Potser l'arca va complir la seva missió com a objecte físic, i després de desaparèixer es va transformar en una idea molt més gran, un concepte que va transcendent la fusta i l'or. Aquesta idea pren molta força dins de la teologia cristiana. La Verge Maria és anomenada Federis Arca, l'arca de la nova aliança. La lògica d'aquesta analogia és molt potent, oi? L'arca antiga contenia la paraula de Déu escrita en pedra. La nova arca, Maria, va portar dins seu la paraula de Déu feta carn. I aquesta connexió té una base bíblica sorprenent, al llibre de l'Apocalipsi. Imagineu l'escena. L'autor té una visió del cel i, de sobte, veu allò que tothom donava per perdut a la terra des de feia segles, l'arca de l'aliança. És un moment de revelació brutal. I atenció, perquè just la frase següent, i això és clau, és aquesta. Hem de pensar que els capítols es van afegir segles després. Per a qui ho llegia originalment, era una sola imatge contínua. Primer veu l'arca, immediatament després una dona. La connexió era inevitable. La visió revelava que l'arca del cel era aquesta dona. L'objecte s'havia transformat en persona. Val, hem viatjat per l'arqueologia, la història, la teologia. On ens deixa tot això, avui, en ple segle XXI? Com es veu aquest cas de fa 2.500 anys des del món modern? Si ho resumim tot, el panorama és aquest. La teoria de Jerusalem és prometedora, però políticament intocable. La d'Etiòpia és una qüestió de fe, impossible de verificar. La del Mont Nebo, l'arqueologia diu que no. I la de Babilònia segueix sense quadrar. El cas, doncs, continua obert de bat a bat. Al final, el que protegeix el misteri avui dia no són coves segellades ni cambres secretes, són la política, la fe i les tensions del nostre món. La sensibilitat al món del temple és màxima, i a Etiòpia, la fe de milions de persones blinda l'objecte. L'arca està tancada per les realitats del segle XXI. I això ens deixa amb una darrera reflexió. Potser la desaparició de l'arca era el seu destí, un cop el pacte que representava va evolucionar. O potser no. Potser encara espera el seu moment. No per ser un descobriment arqueològic que provoqui conflictes, sinó per a quan la seva troballa pugui per fi unir en lloc de dividir. Sigui com sigui, el misteri continua ben viu.